Molt bones a tots, al·lots i al·lotes. En episodis anteriors... Ens vam pujar a un barco per anar a conquerir Menorca. Vam arribar a Port de Mo. Nosaltres ens vam separar a la illa d'Escuni del resto de l'exèrcit. Vam cremar l'Ajuntament de Mo. Teníem que capturar, matar a un personatge. Mari Ben Said. Però el vam veure com s'escapava. Gràcies a les capacitats interrogatòries del company en Joan, vam aconseguir la informació de cap a on anàvem. Big X Diplomacy. Personalment avui estic nerviós, no sé per què. Tens Alejandro molt a prop. Alejandro, me relaja usted. Benvinguts un dia més a... Mallorca, dia 17 de gener de l'any 1287. Teniu davant vosaltres aquella figura imponent que és en Custodio, el vostre capità, i darrere vosaltres l'imparable foc de la batalla i de l'Ajuntament. Però la guerra no ha acabat. De fet, aquesta ha estat només la vostra primera batalla i encara teniu molta feina a fer. Mentre Sant Peder comença a partir, on Custodio vos comença a actualitzar. Un trabajo, Trilla, però encara no m'ha acabat. Tenemos que ir a por tropa. Aneu cap allà i que no hi hagi ningú problema. Te mira tu, sagnant, lluitant per mantenir-te en peu. Ara ha pujat a l'estand on hi havia l'armadura. Ha pujat damunt l'armadura. Descansa, que está hecho mierda. Per cert, Pons. ¿Cuántos Pons hay? No sé cómo l'ha hecho, però ha anat visquent a Mo fins ara. S'ha oferit a unir-se a nosaltres, així que vos acompanyarà a partir d'ara. A correlar! I veus com comença a partir i el veus d'en fora com decapita una persona, com segueix corrents i es perd entre el foc d'aquesta batalla. Jo li somric i faig que sí amb el cap. Just quan està fora de la vista, què és que ha dit? No puc creure que no l'entengueu. Si ratlla menorquí. Malament, però el ratlla. Soc en Pons. Soc Pons, de llinatge Pons. Soc un druida, duc visquent a Silla durant 260 anys aproximadament. He de comentar que Custodia xerra molt bé menorquí. Soc originari de Silla i eres menorquí que xerrava històricament. No passis de 60 anys. No, que. Ara ho explic. Jo, damunt que eren 30 anys, portava visquent dalt del Toro, on vaig conèixer tots els esperits que vivien per allà i vaig jurar la meva eterna fidelitat. I és com a agraïment me van oferir una longevitat un poc ampliada, per dir-ho així. Mos podries descriure més o menys què veuen els teus jugadors mentre els comptes lo bé que ets? Estem veient ara mateix una persona que tot i que dic que té 260 anys, es veu relativament jove, calva, amb els ulls molt foscos, però realment se veu una persona bastant per mig, on no destacaria res en especial. Que duries de roba? Duc un taparraus perquè mai m'ha fet falta res més. Un taparraus i ja està. Estàs amb bolles. Amb bolles. Absolutament. Fa 260 anys que visc amb bolles. Jo també estic amb bolles. Tu també, no, més o menys? Jo amb bolles totalment. Sí. Des del Toro vaig veure com cremava l'Ajuntament de Mo. El que vull és participar en aquesta reconquesta de Menorca, ja no pels cristians, perquè jo, la veritat és que jo només te faig feina pels bosc, per l'esperit, i no crec en res més. Jo crec que l'important és mantenir la natura lliure. I ara mateix amb la gent que està habitant no passa. Resistado. I si vosaltres actueu com ells, vos se lo mereix. Mir, l'Ajuntament cremant, en plan... Yep. Mentre anàvem caminant cap allà m'atracaria jo en Pons. Per cert, jo sóc en David. Per si no ho sabies, a la darrera batalla vaig matar jo tot sol a un exèrcit sencer dels enemics. Érem 4. Sóc un heroi famós. Conegut a qualsevol terra llunyana a Menorca. Aquí més... Cantant. Sí. Incantant. Passa d'en fora una tropa de soldats, te mira directament a tu, David, i fa «Allò és en crit Joanico?» i segueix avançant. Perdona, tu, estan fora. Just digues. Samael! I tu qui ets? Enviar per Alfons. Jo som en Joan Tadons, encantat. Tu que fa tanta estona que vius aquí, sabries si el meu poble està per aquí? Si tothom està bé del meu poble, perquè la vaga estigui atacat i no sé què va passar. Jo tinc informació sobre tot. Quin és el teu poble? Tudons. Tudons? Tudons. On estàs Tudons? Estudons. Poble en gent normal, com jo. Just li estàs explicant, te venen flashbacks en el cap d'un mag duent una destral que saps que era d'un amic teu proper, matant a tots els seus companys. Sents aquest mal una altra vegada i recordes que just després te vas quedar petrificat. Shit. No sou conèixer res? No hi caic. Res? Ni un poble? Ni... Sareu. M'he dit... Ostres, que no he tingut la sort d'anar-hi mai. Eren el millor poble que existia en aquell moment. Bueno, el millor deu estar allà i encara... Jo l'únic que me'n recordo és que mos van atacar i es van morir pues, uns quants de companys, però supos que es devien recompensar, eren molt forts, ja ho veus, eren més forts que jo, imagina't. El que no m'agrada, perquè intentar tornar a reconquerir una cosa que en teoria i els meus companys allà és raro, no? Podeu caminar mentre xerrau, per favor? Bueno, seguim. No passa res. Ja ens ho trobaré. Sí, comença a caure el vespre, l'única llum que hi ha és la lluna i l'Ajuntament. Així que, res, imagino que començaríeu a dormir. Teniu un vespre bastant tranquil, encara amb el renou i la llum forta de vegades d'aquests focs, però comenceu a dormir bastant bé. Entenc que m'ha post l'armadura xula. Els altres encara dormen, tu t'has passat un peleu més de temps per anar a fer. Sents un galop que se traga cap a la porta, tu ja estàs previst, però els altres de sobte sentiu «Buenos días, Terilla! Com estem?» En aquesta tindria les passes
aquí. Com estem? Heu dormit bé? Buenos días. Ho explico, I doncs mira, mentre comença a dibuixar un mapa, aquest d'aquí. Posa damunt una taula que hi hauria per allà. Esta es la entrada de la bahía, la que está ahí tirando por el centro de la isla, donde tenéis que ir. Nosotros avanzaremos hasta aquí, hasta la Cruz Verde. Y luego nosotros seguiremos yendo, porque tenemos que seguir ocupando lo que es la isla, ¿no? Perdona, menorquí, per favor. Disculpi, David. Vosaltres, vosaltres avançareu... no, perdona, vos deixarem a la línia verda. Com se dice? Creu. A la creu verda. I vosaltres avançareu a peu, queda clar, fins a arribar en el port dels insurgents. Ens hi direm així per respecte. Criminals. Fills de... En fi, allà vos reunireu amb na Maria Ruiz, dona baixeta bé. Me sona. Estic content. Xerrareu amb ella perquè vos confirmi que vos obre el port. Ho dit, ja està tot pagat, està tot aclarit, així que no hauria d'haver problemes. Però si necessiten ajuda per allà amb el que sigui, els ajudeu. O no? Idò. Vos comença a acompanyar cap allà on hi hauria els carruatges i aneu caminant cap allà tranquil·lament. Sembla que la batalla ja s'ha calmat. La gent de peu que hi ha per allà, per gent sense vida, dentro de lo que se puede. Però sí que els carrers estan inundats de cossos de soldats, tant dels vostres companys com soldats enemics. Arribau a la zona de carruatges i allà podeu per fi pujar-ne a un. És un carruatge molt senzill, seguit de bastants altres carruatges. Alante, chico. Gràcies. És un carruatge bastant espaiós, però encara així, sent qui sou, que hauríeu apretats. De fet, en Joan series darrere en pujar, i just pujar sentiries com sa fusta grinyola. I aconsegueixes pujar, però per los pelos. Allà una persona que ja heu conegut i que de fet vos està mirant a tots, però vos està mirant a tots vosaltres tres amb una cara d'oi, li faré un poquet a aquesta llum del sol i veus que efectivament és el capità del barco que va dir que es negava a tractar amb vosaltres. Hola una altra vegada. Hola. Jo no li dic res, però jo també li mir amb exactament igual de mala cara que ell me mira jo. I no, serà un trajecte bastant incòmode, però sense cap tipus de problema. Sí que a diversos punts concrets de Silla feis diverses parades sense que desvien alguns carruatges, però seguiu avançant. Fins que mirau per la finestra de la vostra dreta i veus clarament la mà. Veus com la terra fa una endinsada des d'en fora i vos deixen just allà on vos han indicat la creu. Us obren una porta des de fora. Terija, esta sí que és fàcil. Vinga, molta sort, al·lots! El capità de nou, amb una petita cara d'oi, vos fa una reverència, tipus, vinga, adeu. Te'l mir. Us tornarem a veure. Estic segur. Espero que no. Jo que no he entès res del context. Adéu, mos veiem. Avançau i avançau durant quasi una hora. A la vostra dreta, les oles de la mar rompen contra les roques. Solor a sal i terra vos inunda els sentits. Sabríeu que esteu a punt d'arribar, perquè us sorprèn la vista de diverses estructures de fusta, plataformes amb casetes de fusta per damunt, petites torres de vigia, dics i molls en petita escala i moltes més estructures en construcció. Per allà començau a notar alguna estrany. Vos sentiu observats. De reüll veus ombres córrer per les altures. Sentiu la fusta de les plataformes que teniu damunt grinyolar i sentiu aquests toquets de les passes. I de repent, des de davant, just de davant, se us atraca una figura encaputxada. És una persona baixeta que sembla que camina amb dificultat i està lleugerament apoyada a una llança que podria ser tranquil·lament del doble del seu tamany. I seca i sèria, amb la veu típica d'una dona madura. Traïdors, sèrio teniu el coratge de venir a demanar res? On són els meus amos? I aixeca el braç, demanant un alto al fuego. No mos han dit res de cap homus, però... Els homus que me tenien que pagar no han vingut. I a més han desaparegut els que he enviat per rebre el pagament. On són? Supos que reconec sabó? Te sonaria, però fa anys que no el veus. Pues entenc la frustració. No sabem res. Sabem que han vingut enviats a dues coses. Rebre ajuda i tornar a ajudar. Perdoni, senyora, però jo, en el meu cas personal, sóc un heroi famós, per tant, qualsevol ajuda que necessitis, segur que podem arribar a qualque acord. I també és cantant. Se t'atraca tu amb un moviment absurdament ràpid i de sobte notes el fred metall d'un guinevet en el coll. L'únic que necessit són els homus que m'han desaparegut. I els doblers que me va prometre el fill de puta en el fons. Vale. Vale, te sent i t'entenc. Que sàpis que jo, personalment, tenc molta simpatia amb la teua causa i se m'acaben les paraules. No me ve Típic dels res. famosos, o sea, se fan la beneficència i després, pues, mira el que hi ha. Intent com a... No forçadament, però intentar llevar sa mà de damunt el coll. No a la força, sinó acompanyant sa mà. Que si necessitàveu ajuda, vos la donàrem. Però no sé... No tenim doblers damunt, ni més amos que nosaltres. Te lleves la mà d'assombro, en veritat, i ara veuries la mà morena i els tatuatges a la mà d'una persona que ara sí
reconeixes. Si fins ara dubtaves, ara no tens cap dubte. Se lleva la caputxa, torna a agafar aquesta distància. Està bé, Samael. Me fiaré de lo que sigui que passa, perquè ets tu. Perquè per qualsevol altre soldat ja hagués demanat foc. I ho saps. Podeu anar a investigar els penya-segats en els que han quedat, però jo no he trobat res. Ets l'altra banda de la bahia. Jo ja sóc a l'altra banda de la bahia. En plan, no, literalment no, però al llarg de mentre que he anat xerrant, ja he estat en plan... Samael, vine un segon. Vull. He enviat 3 persones a replegar aquest pagament i no han tornat. I són importants per jo. Un és en Víctor. És el més jove d'escampament, no té ni 18 anys. Un altre és en Bep. Feia feina per anar al fons, però va simpatitzar amb la nostra causa. Ell també volia ser tan lliure com la mà. Mos vam fer bons amics i no ha tornat. Però ara sí, te mira, t'agafa la mà i te diu: «Saltres, és na Fàtima, ets la meva filla, Samael». No faré preguntes. Me sap molt de greu no haver-te dit tantes açò, però no me convenia que ta mare coneixés el regalo que me va dur la mà. Si està morta ho necessit saber. Estem d'acord amb no dir-li a ma mare la majoria de les coses que passen. Crec que són novios. Crec que... Aneu avançant i veus com a mesura que avançau aquests edificis que fins ara semblaven super rudimentaris cada vegada són més complicats. Segueixen sent aquests materials pobres i simples, aquesta pedra talada, porosa, típica d'aquesta illa, i fusta cada vegada més nova. Quan ja sou més en fora, veus aquest port. Grandiós, senzill, però increïblement ben defensat. Tenen pocs homes, però els soldats que tenen estan fent una feina increïble. Tenen pocs canons, però estan col·locats a una zona perfecta per enfonsar un barco amb un sol tir. Molts d'aquests soldats en els seus cinturons duen penjats fones. Els diria ells, veus els canyons aquests? Allò és per fer veure. Els canyons són de terrens, perquè la gent tingui por d'atracar-se. Els perills de debò són... Me mir la fona que tinc jo a la cintura i dic, són com jo. No tan bons, segurament, però com jo. Us la interrompeix un altre home vestit amb aquesta túnica Mal. beix, i tu sabries que els colors que té aquesta túnica tal vegada simbolitzen que és qualcun nou dins d'aquesta organització. Sou per aquí, per favor. Anaríeu darrere ell i us acompanyaria un petit moll que està situat just davall d'un d'aquests canons. Jo estic tipus flipant, mirant tot, encantat d'estar aquí, segurament. Content en el sentit de notar un puesto fora de la disciplina la que m'obliguen a estar a casa meva. A lo millor per primera vegada un riure de fiat d'aquests innocent i pur. Pugeu a la barca i ell mateix començarà a remar. Us senyala un penya-segat bastant alt que està a l'altra part de la bahia i us diu: han quedat allà damunt. Vos atrac cap allà i m'enduc la barca, sí. Arribau a l'altra part, pujau allà on vos ha indicat el company i arribau a un penya-segat. Aquest penya-segat dona directe a la mà. Seria un punt perfecte per una torre de vigia tradicional perquè des d'aquí veus fins l'infinit. Veus també els barcos d'en el fons fondejats a la llunyania, esperant aquest permís per poder entrar i no ser enfonsats. Davant vosaltres, basses de sal seca inunden els forats que formen les roques, però és el més orgànic que veus, perquè aquí, a simple vista, no sembla que hagi vingut ningú en segles. Pues som aquí. Hi haurà que investigar un poc. Investigant, pot ser zona, no? M'ha dit na Maria que era aquí que havien perdut. Pues m'ha posat a cercar. Vaig millor més endins de terra, si hi ha cova o... Idò, tira'm, per favor, una investigació. Qualcú de vosaltres vol veure abans si hi ha per damunt alguna coseta més? Sí, Idò, m'agradaria mirar... Investigació, una percepció general, no? Idò, tira'm una percepció, per favor. Ja he tirat un 8, que més 10 són de 8. 10 investigació. 10. Total, no has vist res. 23. Conyo. Vosaltres començau a mirar un poquet des de la zona. Tu, David, t'apoyes un poquet en Joan, en aquesta cadira que s'ha improvisat. Pons, vas amb ells, començau a mirar tots dos junts a veure què trobeu. Hi ha un raconet de cap penya-segat, amagat darrere una roca. No necessàriament amagat, simplement sembla que ha caigut allà. Veus una motxilla. És una motxilla feta amb una tela del mateix color que les túniques que heu vist per allà. I almenys el bulto suggereix que està plana. Jo l'agafo. Si comencéssiu a cercar, veuríeu que dins hi ha torxes, hi ha corda, hi ha diverses coses. Vosaltres ja teniu un poc més d'experiència. Està humit o està sec? Està humit, però perquè està just en una zona on hi ha bassetes i coses. Sí que veus que està un poc rajada, com si hagués enganxat, com si qualcú hagués fet una estirada. Però, a part d'això, res. Jo en aquell moment m'aixecaria, veuria que han pillat cosa i dic, què heu pillat? Bueno, això sembla que és una motxilla d'aventurer per anar dins masmorres i coves i coses així.
Millor, si l'han perdut, hi ha qualque entrada secreta per aquí, per qualque Una entrada cosa. secreta. Cap a no qualque sé, cova una aquí cova. baix, pot ser? Doncs la cova dels Coloms... Hi Podríem ha intentar moltes trobar. coves per Menorca, per supòs. Jo et diré Pues anem a cercar-la, no? que si investigació... Si ha de ser tan fàcil com trobar una cova, doncs anem a trobar una cova. I començau a cercar, començau a investigar aquestes zones i tots, per favor, que no heu tirat una investigació, podeu tirar vosaltres. 10. 9. No passa res. 20. Menos mal, si no let's quedam go. aquí. Si no, adiós. Claro. I doncs tu veus com tots estan investigant la zona de davall, per darrere, els cas d'en Samael està mirant cap a la bahia, per qualque raó. Però tu, amb el teu amor per la naturalesa, te dona per mirar la terra, aquesta pedra que tens, i cerques qualque pista en aquesta arena. Tu comences a fixar en aquestes endinsades que fa la pedra, que estan plenes de sal, i dins una d'aquestes basses trobes una moneda d'or. No és una moneda qualsevol, però té gravada la creu en el fons tercer. Te crida de reüll que a la mateixa bassa que has trobat la moneda hi ha alguna més. Una taca de sang dissolta. Amb aigua... No, dissolta la pròpia sal. vale. D'aquesta sang brota un petit rastre que arriba fins al final d'aquest penya-segat. I si assumessis cap a la mà, veuries el cos sense vida d'un soldat que penja d'una branca que surt d'aquestes roques. Tens claríssim que és un soldat en el fons. Just davall d'ell hi ha la mà. L'estrany és que hi ha una zona on sembla que l'aigua no xoca contra res, com si s'endinsés. En el moment crida a tothom per avisar-los de que he trobat una situació, que vinguin tots a mirar i abans si entre tots podem treure una conclusió diferent. Hi ha una cova aquí baix, com està l'aigua, si hi ha roques davall. Sembla una caiguda bastant despejada. Agafaria les mans jo i faria de les cames, faria un par de squats. Jo antes de que en David s'hi tiri, m'hi tiraria primer. Jo m'estic llevant l'armadura. D'una. O sea, me l'enfalaria. Que ja veuria a punt de tirar-se i ja m'hi tiraria directe. Jo de moment encara estic dalt. Em votat molt convençut, jo no estic tan convençut encara. Passa que tenc por. Tens ajuda per baixar. Per favor. Aguanta, si vols aguantar la corda un moment i faig ràpel. Sí, podries apanyar qualque cosa amb qualque roqueta. Ja, estic baixant. Anau entrant, te col·loques l'armadura i mentre vosaltres anau investigant, anau fixant-vos un poquet amb aquesta cova. No és una cova gaire grossa, o almenys no és ni en fora la més gran que heu vist. Però aquesta destaca perquè les parets són extremadament llises, no són molt llises, com si l'aigua de la mà l'hagués allissat cada vegada que puja la marea. Darrere vosaltres, allà la mà, d'allà on heu vingut. I just davant, al fons, hi ha una bassa bastant profunda d'aigua salada. És l'únic que veus. Va més endins la cova o tipus acaba? Sembla que acaba, a part d'aquesta bassa que veus enmig. Es veu com al final, com si fos una cúpula. M'atraga a la bassa i mira de través. Veig res de la bassa? És molt profunda? Si te fiquessis dins tal vegada no ho faries peu. No és un forat que se'n va pendins. Sembla un forat irregular que segueix una ruta pendent. I sí, està inundat, s'ha ple d'aigua. Qui va primer? Me poso les mans darrere ell i li empenc així cap a davant perquè vagi primer. Jo amb el fet de la estic acostumat a nedar. No, m'ho faràs com a candidat per començar a... Jo no me fa gaires ganes, Jo li dono una part un extrem de la corda. Si arribes a l'altra banda, estira una vegada. Si necessites que t'atraguem, estira dues. Vale. I jo quan la corda és a l'altra banda... Jo m'enganyo el cinturó per si cas per no perdre-la per poder nedar amb tota eficiència. Comences a formar al nedar màxim nivell. a través d'aquest forat que, de nou, bastant ampli. Sembla que hi ha espai per maniobrar sense preocupar-se per res. I arribes nedant recte, arribaria un moment en què te dones compte que just damunt tu s'acaba l'aigua, podries sortir. Si sortissis, te donaries compte de que estàs a lo que sembla una altra part d'aquesta mateixa cova. Flama. Encendria la mateixa mà i mantindria una flama encesa. Aprofitaria per fer una estirada, en plan, està tot bé, puc començar a venir? No hi ha cap tipus de dubtes. Sou a la mateixa cova submarina, que està molt ampla i també molt fosca. Només sentiu solor a cova abandonada i a pedra humida, algues i sal marina. Sentiu amb eco com les gotes d'aigua que teniu just damunt cauen en terra acompanyats de l'inconfundible renou de cadenes. I el que semblen murmuris animals. I ho sentiu d'en fora. Ho sé tu? Sí. Hòstia, ho sé molt bé. He flipat. Que guapo. Uau. VFX. SFX. Digueu-me, lots, ara que sou dins aquesta cova, què feis? Qualcú de vosaltres ha agafat la motxilla amb el pack de... Sí, jo m'he salvat el planxasso. En aquell moment jo t'adonaries compte de que aquella motxilla sembla que està preparada per zones més humides. Encara que la motxilla està xopa, per dins està perfecta. Tens allà dins 10 antorxes en perfecte estat que podries emprar per... Aprofit per encendre dues, a més que tinc la flama en la mà, no hi ha problema, sempre aprofites foc, i
se dona. Jo, que tens la flama, em dono una a cada un, en Joan Mesquina es queda sense. És la que hi ha. No se pot No, de fet, al revés seria més, no, en David es queda sense perquè en David va darrere. No, ell és un heroi, però li ha d'anar darrere. Així que li donen millor en Joan. Començau a sentir aquests tres murmuris. Semblen tres criatures que s'estan comunicant entre elles. Sentiu com si estiguessin xerrant. No s'entén jo? No enteneu el que diuen. Però sí que sentiu com si hi hagués pedra que va russant. Sentiu... Qualque moment començaríeu a veure com, de repent, notau als vostres peus un peleu més humits. Si atraquéssiu una antorxa en terra, veuríeu com, de repent, hi ha un poquet d'aigua. Me pas tots a l'altra mà, trec l'espasa, per si cas. Sentiu i el que sembla un crit. De repent un altre, però un crit no humà, com si hagués entrat en acció un altre ésser. I començau a sentir tocs, talls, unes cadenes... No sé si vos voleu trucar. Sí, jo vaig atracant. Jo sí. O sigui, amb torxa davant, espasa... I el lots, crec que mos han anat aquí. Una... Jo, quan veig la situació, o sigui que s'ataquen jo, els atoc i a ti Dark Vision. Visió a la foscor, perquè ja m'he donat compte que té una situació de perill. I tots veiem a 60 peus. Em sembla que estan. Com que no sabeu gens bé per aquí dins igualment, jo tancaré els ulls i intentaré situar-me basat en els renous que fan. Enterar-me de la quantitat de persones que hi ha i de on estan exactament. Tinguent de en compte, tindré la mà damunt la fona i començaré a preparar-me per si sembla que són hostils. Tira'm una percepció. 23. Saps exactament la quantitat de coses que hi ha a dins. Per com sonen dues d'aquestes criatures, saps que pesen aproximadament el mateix que tu i que segurament els han pillat per sorpresa dues criatures més petites que són les que han començat a atacar. Samael, tu t'assomes i ara ves que a la foscor veus que semblen dos homes peix amb arpons i cadenes lluitant contra dues criatures petites semblades sargantanes, armades totes dues amb dagues, atacant en aquestes dues criatures. Darrere veus una estàtua molt antiga, vestida amb una armadura de cot sencer i amb una llança creuada. M'hi trago un poc en els homes peix aquests. Som els peix seran els grocs, vale? I m'has dit que me dóna la impressió de que els petits són els agressors, no? De moment, sí. Hola! Perdoneu, necessiteu ajuda? Tot bé? Se giren cap a tu i veuries com una d'aquests homes peix es sorprèn i quan sembla que va a pronunciar unes paraules veus com se li obren els ulls de part en part i el seu cap cau en terra. Veus darrere d'ell una criatura petita a dues potes amb una daga plena de sang que es gira i comença a atacar a l'altre. L'altre sembla que s'està aconseguint defensar un palau més i aconsegueix asestar un cop a una d'aquestes criatures petites. Amb el teu permís, Bastant més a prop. deixaré volar. En què deixaràs volar? Deixaré volar pedra. Vale. En el petit que s'acaba de moure cap a l'altre, vaig a mal no letal. Com que no conec a ningú d'aquí, un de 9 en total. I mal no letal es va? 16 punts de mal. Veuries com aquesta criatura gira cap a tu com si hagués notat aquesta presència externa i un toc directe en el cap la deixa inconscient. I en el moment en què acaba inconscient veuries com l'aigua que hi ha ja a nivell dels teus peus es converteix en espuma i dissol en aquesta criatura. L'altre home peix s'ha donat compte d'això, us està mirant, assustat. Digue'm, per favor, si un 11 t'ha fer Amb el que m'està atacant, amb un arpó. no m'ha fer. Sent a lo millor que m'està tirant un arpó, l'esquiv i dic, ep, que seràs Ingrid! Jo ara me vaig atracant en plan tranquil. I el mir, tipus, contacte visual. Està en defensa, està preparat. Me vaig atracant a poc. Passat. No arrib a fotre-m'hi davant, però és en plan, a poc, què ha passat? Què eren? Te diu alguna cosa, però tampoc ho entens. Sents que t'ha insultat. Això ho tens clar. S'atraca cap a tu i sents dues urpades. Pum! Te fer contra l'armadura i una segona urpada te fer directe a la cara. Fuck. I te farà 10 punts de mal. Bueno, 10? en el moment que veig que perilla la salut d'un col·lega i m'atrac cap allà on és ell, hosti puta, estàs bé? Vale, mala idea. Pues iria cap a ell i l'intentaria agafar perquè no tornés a atacar. Tira'm una tirada de força, Let's por go. fi. Bueno, crec que sí. 25. La tens agafada, notaries com just que fer-la. Per la teva força natural sentiries com si li haguessis romput un braç. En aquell moment que la tens tan a prop te dones compte que és una criatura, no és un soldat, no és qualcú molt fort. Què te passa? Què passa? Tu diràs, però... Havíeu pensat d'on fora que podria tractar-se d'un humanoide, però no ho és. Sembla més peix que persona. Veuries com la criatura es comença a escórrer. Veuries... I vull que m'atiris una altra vegada aquesta tirada de força, per fi. Una altra vegada? 6, no? Són 6, sí.
Quan t'esborina, aconsegueix sortir i notaries com el que sembla una espina, tal vegada. Se t'aclava directament en el braç i reps 8 punts de mal. Anava a dir que directament el punyal. Vale, go on. Sure. Tira. De nou. Tira mal. Quant? 5. Aquest monstre està llejat les últimes. I li has clavat una espasa directa en el coll i veuries com cau rendit just damunt d'aquesta espasa. Vos trobau, ara sí, només amb els dos cadàvers. Aquests no s'han descomposat, aquests dos. I aquests dos no. Val, a l'Ardau, no trepitgeu el líquid. No, l'estàs trepitjant ja. Vale, pues. Estàs damunt d'ell. Estem fa aquest. Jo vull anar a agafar el que està clavat a separat, supos que És un arbol. Sí, vale. Tu ganes, vale. me'l penys. Per si acas podem necessitar coses així després. Estàs bastant a prop d'aquesta estàtua, una estàtua antiga, fet per una cultura molt més antiga que la vostra, tal vegada més antiga que la teva. I sentiu que aquesta pedra comença a borinar, ha canviat de posició, està mirant cap a vosaltres. I amb una veu artificial que sembla sortir de cap banda. Qui s'atreveix a entrar a la cova de parella? Jo podria tirar una... Tira'm una història. Quina putana sobre de rondada. 14. En sentir aquest nom, parella, recordes qualque viatge que has fet tu mateix, qualque dia per comerciar amb la teva gent? Com Parella me sona de ciutat sona? de plata, ciutat de riquesa. Just antes de que passés el que va passar, vaig sentir que era impossible tornar-hi, que ja no havia sortit mai més per ella fora de la mà i que l'única forma que hi havia d'entrar per ella quan estava enfonsada ja no existeix. Supos que m'atracaria un poc, saps? Distància prudencial per a prop. Jo li demanaria en plan, he sentit bé? Parella? Parella, la ciutat de riqueses. Digue'm, humà, què vols fer, a parella? Volem trobar amics perduts. Encara que no som un peix, sempre estic dins l'aigua. Canvia de postura. I així que arribi la nit, cantant som ben feliç. Ja que cantau. Don Sebastián. Has dit un cranc? Ho has dit en veu alta? Sí. Sents com l'estàtua torna a canviar de posició. Dona un toc amb aquesta llança de pedra en terra i te diu: Incorrecte! aquesta aigua comença a pujar. Ara mateix us arriba fins als genolls. Però no és tot el que passa. De repent, de diferents zones, veuries com l'aigua comença a bombollejar d'un color blauer i es comencen a materialitzar altres criatures. Vos esperaríeu una criatura petita com la que acabau de veure, però amb aquesta vegada el que sembla un homo però que en vez de cara té un pop. Un altre homo amb una estrella de la mà aferrada a la cara. Un altre que sembla que té el nas d'un peix espasa i un altre que està cobert per complet d'algues. Per favor i gràcies, una iniciativa. Doncs veus com aquestes criatures vos comencen a rodejar. Antes de que se me queixin, perquè és culpa meva molt clarament, me comença a defensar i dic, bueno, avam, els crancs no són peixos, i me va dir una sirena que canten. David, havies de cantar. Ahà. Vinga, el Thunderclap. Vale, Sí, me posa mig d'aquests dos. Vale. I ara sí faig un Thunderclap. Tira-vos mal. 7. I dos Samael. Toca en Joan, que l'he vist un poc covard antes. Vinga, tranquil, ets gros, tu pots. Sí, supos que sí. Herois Ja enviats per al fons. Cost Heroism. També ho puc posar aquí? Sí. Sabi, Vale. li dona so? I doncs, David, serà el teu torn. Jo el que faré, ja tens la fona a la mà des d'antes, intentaré tirar 2 pedrades amb la fona i m'agradaria emprar el sharpshooter. Per lo que sigui, no li fers. Primer, Tens no un altre faria. dispar. 6 més 7... Li fers Li faré 11 més 10, 21. 21 amb una pedrada. Mare de Déu. Que tu has dit, un bon foner pot enfonsar barcos. Imagina cares de cops. Notaries, per cert, que amb una pedrada comença a sortir líquid negre des del forat que li has fet en el front. Tocarà ell, que el que farà primer de tot és trecar-se en aquest company d'aquí. Alces 2 braços, que ara sí t'hi fixes, que són tentacles d'un color marron fosc, i t'intenta atacar. Aconsegueixes esquivar els dos atacs. Quina era la teva armadura? 14. Vale, sí. Aixeca 2 urpes plenes d'algues i brutó. 2 tocs. 4 punts de mal des primer cop, una rap que t'aconsegueix ferir en speed i te comença a coure, per lo que reps 6 punts de mal per verí. Johnny Primer Bigut. seria atacar els que tinc davant i ara en aquest moment, després de que en Samael me donés l'escut aquest i Valentia la i valentia, heroisme. me posaria en fúria, vale? Cansa d'estral, òbviament, l'agafa amb la banda del meu pell, el fot un hosti contra el cap i després en l'altra banda, quan queda en terra, doncs li talles el cap directament en terra. Entenc que aquest, no? Adiós. Sí. Bona nit. I el salta pitjor d'Eduard en David, L'altre? que el veig un poc despistat. 11 més 5, 16 més 2 de 7. De 8. Li fots una tonya que veuries com comença a sagnar una altra vegada amb aquest líquid fosc. L'aigua comença a pujar un peleu més fins a la zona de la mitja cama. I un Frostbite, pues tires projectil
molt malament el tio justament passa que justament a fer un punt de sa cama, on es romp sa cama, cau en terra i es fera escapa en terra, es romp el crani i es mor. Es comença a formar una altra vegada aquesta espumera que absorbeix els dos cossos. Soc en David Tramuntana i us mataré a tots! En plan, amb els ulls tancats, sense mirar, amb un estat total de ràbia. Mates en aquest bitxo, veuries com cau en terra i com es forma aquesta espuma blava que absorbeix el cos. I un darrer cop, perquè just es aconseguir que explotés el cap d'un i amb sa inèrcia aconsegueixes fer-hi l'altre i li fas 8 punts de mal. No sabeu si respira o no, però si respirés, des de luego li estaria començant a acostar. David te la tornarà. Se viene. Si un... Hòstia! You know what? Sure. I tirada pública, aquesta no sé si la veureu, però reps 4, 7, 8, 11 punts We will see de mal. about that, actually. Si me deixes el joc, té el meu fighting style i quan te va ferir pots escoltar davant 6 de mal menys, no so? Faig el rebenta, no? Bueno, es me pos davant Aquesta és teva, Joan. Criatura. el fer i de per escoll, vale? No, per davall escoll, amb un cisternon de per aquí, el fem la punta de satxa, fes per amunt, el tira en terra i veus com es queda en la meitat de la meitat. El nivell de l'aigua fa una darrera repujada fins a arribar a vos ara mateix a la cintura. I de nou, aquesta espuma que absorbeix el cadàver. Com si una pedra enorme hagués caigut, seguida de 4 gotes d'aigua. L'entrada ja no és una sortida. Teniu davant aquesta estàtua. M'hi torno a tragar. Xerrava amb ella, mos diu res? Sí. Tu entens, tu te'ls toques, tu te'ls saps arranjar, però encara que volguessis, no te'ls pots comptar. Vale? És que veus? D'un cop, el nivell de l'aigua comença a baixar i te diu: Resposta correcta. Pot dir lo irònic, Però lo irònic que com poden és... ser els cabells i hi ha gent que sí que ens Lo podria irònic comptar, que no? és que hagi contestat els cabells, l'única persona que no té cabells d'aquesta... De nou, veuríeu com Ho havia aquesta estàtua canvia de postura, com si deixés d'estar en guàrdia. Darrere ella veus com una paret deixa pas a un passadís. Seguiu aquest passadís? Sí. A mesura que avançau, es van encenguent unes torxes d'un color blauer. Davant de vosaltres, en aquesta sala, veuríeu una altra vegada algo similar a la cova per la que heu entrat. Una cova de parets llises, però aquesta està completament il·luminada. No només per les mateixes flames blaves, sinó que també per la llum natural. I és que just davant de vosaltres teniu una entrada. Sembla que els barcos que ho estan veient des davant no vos veuen, però vosaltres veus la mà i veus els barcos que hi ha davant, aquells esperant a poder entrar en el port. Veus 3 persones. Una d'elles està fermada a una viga i està mirant per amunt, amb els ulls totalment en blanc, amb aigua que li surt per aquí. Teniu clar que aquella persona s'ha ofegat fa poquet. Allò és el soldat, en el fons, que faltava a l'escena que heu vist. I veus altres 2 persones. Una d'elles està acotada sobre una segona. Un al·lot jove, vestit amb una caputxa que sembla que s'ha llevat. Li està fent una reanimació a una altra persona. Venga, per favor, Fàtima, joder! Què fes? Vaig directe i pots anar damunt, tranquil. T'aixecar un poc i faig lay on hands. 5 punts. Puta beb! I vos mira a vosaltres. Oh! Ha anat a Ciutadella. L'han pagat per defensar-la i no s'ha deixat aquí per morir, fi de puta. Tu, sembles fort. Treu-mos d'aquí, d'informar a ma mare, ja. Samael, la coneixes? No directament, però conec És una- la mare. Pot ser que ho coneguis a ma mare. Ma mare no coneix ningú. Bueno, en Samael el coneix bastant. I és la Fa seva... una passa per enrere, te fa com un empany, te diu: Què vols dir, imbessó? Qui ets? Samuel Ruiz. Supos que som cosins. Víctor! Gràcies. Hem de partir. Teniu... com sortim? No. Merda. No poden sortir. Podem travessar o no? Podríeu mirar de... És una porta oberta? No és una porta, de fet, És com un mur. és una obertura d'una cova, que ens ho centrada. Vale, hi ha res més dins la cova? Veus res dins la cova? Tira'm una percepció. 20 artificial. Te crides atenció un petit escriptori que està just davant d'una porta. En aquest escriptori hi ha una nota relativament recent. Dic relativament perquè per l'estat del paper sembla que du allà com a mínim 2-3 anys. Està tacat de sang. No vull trecar, vull llegir.
La carta diu: fa mil·lennis, per aquesta cova els habitants de terra podien visitar la meva ciutat, Parella. Per desgràcia, amb la mort d'Hermós de Parella a l'any 1200 a.C., la màgia en aquesta cova va desaparèixer i ningú ha aconseguit replicar-la per restaurar la unió. Per desgràcia, avui en dia molt poc terrestres saben com arribar i la majoria de parellans es neguen a compartir l'ubicació per por. Amb la falta de contacte, els parellans que queden no tenen gaire apreci per la gent de la superfície i la gent de la superfície recorda Parella i els parellans com a simples llegendes. Però jur que faré tot el que sigui possible per restaurar aquesta unió i la glòria de l'antiga Parella. Empraré aquesta cova per guardar i reunir tots els tresors de l'edat d'or de la ciutat i obriré un museu perquè tant parellans com terrestres puguin venir a recordar la història mentre investic com restaurar la unió màgica entre ciutats. I aquesta nota la firma un tal Joan Hermós de Parella, a l'any 1284. Vull fer un incís que antes de res el museu no l'ha obert perquè s'ha mort, pringat. Us record que estàs a l'any 1287, així que d'això, d'aquesta nota fa 3 anyats. Hi ha res més dins la cova? Davant d'aquesta nota veus una porta tancada amb un candau que brilla de color blau. Jo, Ana Fàtima, ratllant. Te pots xicar? Vas bé? Clar que sí. Perdona? Nah, passis pena. T'he acostumada. Li passes la mà aquí i 10 punts més. Gràcies, Samuel. Quasi. Ei, partim o què? I si us giréssiu, veieu que jo ja estic agafat de sa proa del barco aquest. Te gires i quan m'has de dir tu, partim o... El que veus és una paret. I de fet aquestes persones te demanen on t'has sortit tu? Ei! Però nosaltres sí que el veiem. Sí. Sí, ara anam. Te miren, sols et diu on t'has sou? Ai, quines coses més rares passen a l'illa. Espera. Què? No, que han de venir els meus amics. Qui sou? Què fas aquí? Qui ets tu? Jo sóc l'heroi David Tramuntana. Me sona un Joan, un Samael... I trobo Sí, ara que hi havia venen. un Pons, però David? Trobo que no hi havia cap David. No sé qui ets, i no sé per què estic sentint d'aquestes veus, però per favor, baixa del meu barco. És l'única manera que tenim de sortir d'aquí. Vinga, fes via, que si no sortirà sense nosaltres. Espera, tens aquest candau, un segonet, tens aquest candau, aquesta porta, què vols fer? No, vale, antes de res, vull xerrar telepàticament amb l'individu que hi ha dins del barco. Escolta, jo sóc Pons, qui tu recordes. Sí, encantat. Li explico ràpidament la situació i li dic que per favor que m'ho esperi, que d'aquí un moment sortim. Encantats, soldats. I David? Però m'estàs dient que aquesta persona que acabam de trobar dins d'una puta cova, que no mos ha ajudat a res fins avui mateix... Du 200 anys visquent a Mo. Com no ets sentit xerrar d'aquest tio? Bueno, avam, Sí. I jo l'invito telepàticament. David, ja està, prou. Jo, tranquil. riguent, dic. I tu no et sentis ratllat amb David Tramuntana? Exacte! Taquirac, després m'afirmes un autògraf. Davant tens aquest candau, aquesta porta. Amb la habilitat de dissipar màgia. Toques aquesta porta i veuries com aquest brill blau del mateix color que la mà es dissipa i la porta s'obre. Vale. I revela davant de tu una sala abarrotada de coses, vitrines, estanteries, totes a rebosar de trastos. També s'il·lumina amb aquestes llums blavetes i l'olor a humitat que havies notat fins ara d'aquí desapareix. Que veig que hi ha res que m'ha d'estar aquí, s'ha vista? Veus una cosa que te crida a tu bastant atenció. És una branca d'un arbre que reconeixeries en qualsevol banda. Aquesta branca ha estat tallada i s'ha donat forma perquè sigui un bastó. Si l'agafessis, te pots apuntar un bastó més 2. A més, hi ha diverses coses. Entre tots els objectes te destaquen dues cosetes. Hi ha un llibre que diu Set d'un cop, cròniques d'un heroi real. I just damunt, un altre, vull dir, hi ha una vitrineta amb unes botes de ses que des de la part de darrere del peu surten un parell d'ales i posen botes d'en Hermós de Parella. Quasi com si fossis protagonista de la sala, veus una destral que sembla que està feta de pedra. I tu, Joan, reconeixes aquesta destral de segles en fora. Òbvio. Aquesta destral era d'un amic teu, d'un amic molt proper, que fa 3.000 anys que no veus. Sí. La destral d'en Gil. La puc agafar? Sí. Sí, l'agaf directament, no? Me la mir i dic, hòstia. Te diré exactament què és a la pròxima sessió, però és una destral assassina de gegants. Cròniques d'un heroi de Dafà. El gaf. Veus aquest llibre que sembla que li falten moltíssimes pàgines. Li falta la primera i si miressis la fua que heu trobat per allà, encaixa perfectament. Veuries que és història d'un home molt savi que va aconseguir unir Parella i la superfície per fer tractes comercials, per viure junts i per enriquir Parella i la resta del món. I de nou, tindries que aixecar un poquet aquesta vitrineta lleugera que hi ha damunt, a la que dins hi ha unes botes perfectament conservades. M'agraden molt les meves abarques, però per una guerra trobo que unes botes anirien millor. M'agraden molt les meves abarques. Notaries com de repente algú connecta amb el teu cap i aquestes botes es redueixen i agafen una forma d'una frailera, sense perdre el detall de les ales a la part del taló. Vinga, mots a post. Ara sí, pujau en aquest barco, arribant en el port, les fones comencen a carregar-se, fins que un dels foners veu la figura imponent
imponenta proa d'un gegant semidespuat. Seminu de por. Sí, amb un taparrabos. I orgullós. Notaries la mirada familiar de la teva tia, aliviada de que la mà no l'hagi llevat a la seva filla. Veuries com ordena salto al fuego. Entrau a port, na Maria va corrent cap a la seva filla, li abraça. No te tornaré a enviar missions de va. I na Fàtima simplement li contesta: ets una vea massa preocupada. Si la mà hagués volgut que morís, era la voluntat de la mà. I nosaltres som aquí per complir-la, es va? Diu, gràcies, Samael. De res, per un heroi famós no ha sigut res això, ha sigut un passeig. Heu trobat sort per casualitat? Hem trobat una moneda. Se t'anava a dir, això crec que millor que t'ho digui ella. Surt de darrere i comença una altra vegada. Pep, mamà, en quin moment t'has fiat d'un fill de puta que es fa dir Pep Esmistos? Mamà, ell el que volia són duros. L'han pagat per anar a protegir Ciutadella. No te vol a tu, no els vola a ells, no vol a ningú. Veuríeu com na Maria vos mira de nou i diu: seguiu en la vostra feina i que entrin tots els barcos que queden. Mos han dit que som aquí per ajudar-vos. Hi ha qualcú fort per aquí? Un parell. Tots li miram a ell i diu un parell. Joan, comença per favor a preparar cordes, molls i tot el que necessari perquè entrin els barcos. Samael, ajuda'l. David, vés a vigilar els foners, que ningú dispari a ningú. I tu, crec que mos vindria bé un poquet de la teva habilitat amb la fusta i la naturalesa. Mentre no sigui carregat el bosc, No, de fet, mos agradaria que el bosc es conservés. I és cosa que me sap greu, però els teus amics no faran. Hi ha una petita paradera per allà. Podries intentar, amb les teves habilitats, que creixi col cabra? ara mateix. No serà pan comida. I del primer barco baixa una figura major, que l'únic pèl que té és una coronilla totalment blanca, acompanyat sempre de la seva mascota, un porquet petit. Com no? Jo sabria qui era. Vale, ja sé qui és, vale. No sabríeu què és bastant recent. Bueno, Sí. no. I ajudant-se amb un bastó, comença a caminar cap endavant. M'han dit que demani per un tal custodio. En sabeu algú d'ells? No crec que sigui aquí. No està... Espera! S'atraquen en Joan, comença a mirar si du res damunt, fa, per què no dus res? S'atraquen en David, comença a cercar entre les seves coses, superinvasiu. Vos han donat una pedra de comunicació i no vos han dit res? És més, com te l'han colada? No ho sé. Custodio! I a través d'aquesta pedra començaríeu a sentir: Chiquillo, ¿lo habéis conseguido ya o qué? ¿David? Sí? ¿Han llegado los barcos ya? Què? Han arribat els barcos. Sí? Com ha anat? És que heu tardat molt i aquí estem bastant apretats. Sentiríeu de fons una batalla de fons. Espases, crits. Què vols? Aquesta figura t'agafa a la pedra i diu: Custodio, som jo, t'espera aquí. Vols jugar a cartes mentre esperam? 31, per exemple? Agafa un poc cap a la banda. I què va passar? Perquè us diuen insurgents. Bueno, I no has tornat fa un any. Samael, saps que jo faig feina només per necessitat, però jo només crec en la voluntat de la mà. Cap Déu me dirà mai el que tenc que fer. L'any passat vaig fer feina per anar al fons perquè tenia un bon tracte i necessitava construir això, que veus. I si enguany he decidit ajudar-li una altra vegada és perquè l'any passat vaig sentir ses oles, com estaven a punt d'endormar, però un dels soldats d'en el fons me va donar una segona oportunitat. Només els estic ajudant per això. I aquesta serà la darrera vegada, antes de seguir muntant el campament independent que estem fent. És tan fàcil fugir del fons i de tot això? Per què te penses que estem fortificant això? Na Fàtima s'atraca a tu. Recorda que l'única voluntat vàlida és la de la mà i la teva. Cap Déu ni cap religió t'haurien de dir què has de fer. Acaba aquesta feina perquè tal vegada és el correcte, però després tens un puesto aquí, cosí. I ara sí, deixarem la sessió per aquí. Yes! Moltes gràcies per venir, gràcies per estar pendents. Thank you very mucho. De pròxima, gent. Nos Fins la vemos. pròxima. Moltes gràcies. Ciao. Adéu, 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 adéu. Ciao.